L'entitat ecologista Limnos prepara la primera activitat de l'any molt consolidada al calendari. Es tracta del cens d'ocells aquàtics hivernants de l'Estany de Banyoles, que enguany celebrarà la 26a edició. Aquesta és una activitat que es realitza cada any des de fa gairebé 3 dècades, tant a l'Estany de Banyoles com al riu Fluvià. A més, es tracta d'un cens que es realitza a totes les zones humides de Catalunya durant el mes de gener, i aquest 2023 es concentraran entre els dies 7 i 23. El proper dissabte, 14 de gener, es farà el cens al riu Fluvià. El punt de trobada serà la gasolinera de Serinyà, des d'on se sortirà a les 8 del matí individualment o en petits grups. En aquest cas, s'ha previst un circuit en cotxe i peu des de la resclosa de Serinyà fins a Esponellà pel camí de les rescloses. Per aquest cens, cal que els participants tinguin uns coneixements bàsics d'ornitologia. A la tarda, de les 5 a 6:45, es farà un cens de gavians argentats, esplugabous, cigonya blanca i corb marí. A Banyoles, el cens d'ocells aquàtics hivernants a l'Estany serà aquest proper diumenge a les 8 del matí. L'activitat sortirà des del Club Natació Banyoles, on començarà la volta a l'Estany a les llacunes de Can Morgat. Durant el recorregut es comptaran els ocells aquàtics que es vagin trobant, per això es recomana portar prismàtics. Depenent de la quantitat de gent que s'inscrigui, s'ha previst fer 2 o 3 grups. En aquest cas, no cal tenir experiència ni coneixements experts sobre els ocells. Així mateix, els censos de gavià argentat a l'Estany, esplugabous, cigonya blanca i corb marí es faran també a la tarda. D'altra banda, aquest cap de setmana passat, Limnos ha dut a terme la campanya d'anellament d'hivern del programa Sílvia. Al desembre ja es va fer una sessió i s'ha programat una altra pel proper 4 de febrer. La participació a aquestes activitats és gratuïta, però cal fer una inscripció prèvia enviant un correu electrònic a l'entitat.